sentim orgullosos eh, en Vilareal sempre de dir que som una ciutat solidària, una ciutat acollidora i evidentment això seria impossible si no fora també per l'esforç de la seva gent, no? dels seus homes i dones que treballen cada dia especialment en l'àmbit del voluntariat per a fer possible que aquesta situació que hem patit aquests últims anys i que continua patint moltíssima gent de dificultats econòmiques pues, eh, se puga d'alguna manera minorar en l'esforç, com ha dit el subdelegat del govern, de totes les administracions, però especialment, com he dit, de l'esforç de la societat civil, d'aquella societat organitzada que de forma voluntària eh, s'arromanga, com diem en Vila-real, i en esta província per a tirar endavant pues, este projecte solidari com és el del Banc d'Aliments i com són la col·laboració de les entitats socials en les dificultats i en l'exclusió social. Eh, a part d'agrair-li a, a la cooperativa el poder disposar d'aquest espai. També volem donar moltes gràcies a totes les administracions públiques per tot el suport que ens donen i explicar que aquesta és la primera fase de, de l'estrès que tenim en els aliments, que anem a rebre un total de més de 10.000 quilos d'aliments en el total de les fases i que ajudarem a més de 10.200 persones Eh, no només en, les, en les assemblees locals de Creu Roja, sinó també 42 entitats venen a rebre aliments de Creu Roja. Avui se presenta la primera fase dels fons espanyols de garantia agrària que va destinada a les persones més desfavorides de la nostra província. Com sabeu, en la nostra província tenim dos entitats d'almacenament i distribució que estan en Creu Roja com a banc d'aliments. Avui estem així en Creu Roja. Esta primera fase, que serà el 25% del total dels aliments que se rebran durant l'any 2017 en tres fases, és el 25% del total de l'any. Avui ja sí que tenim 207.000 quilos d'aliments, els mateixos que té Banc d'Aliments, per tant, aquesta primera fase en la província de Castelló són 415.000 quilos. Les persones a les quals van arribar, Creu Roja té uns 10.200 persones i Banc d'Aliments uns 10.700. Realment, doncs estem parlant d'unes 20.900 persones aproximadament a les que es va ser destinades, com dic, aquestes 415.000 quilos quilos d'aliments. El muntant econòmic aproximadament són 180.000 euros cada una de les eh, productes que hi ha en cada una de les entitats, és a dir, al voltant de 363.000 euros en la, en la província de Castelló i en principi, com ho puc comprovar, se tracta de 12 tipus d'aliments, com sempre són aliments que no són perecederos, eh, molta llet, oli, eh, tomata, pastes, eh, galletes, aliments infantils, eh, de forma que el eh, que es vol fer d'alguna forma és que arribi realment a les persones que més ho necessiten i jo crec que eh, la unió de totes les administracions per arribar en aquest tipus d'accions a les persones més desfavorides és el que tenim que fer entre tots. Això seria impossible també, vam tindre uns moments de dificultats per a poder emmagacenar tota aquesta quantitat de quilos de menjar no perecedero que arriba eh, a este banc d'aliments i, a, i, al, i al treball de Creu Roja i bueno, va haver una entitat de la que ens sentim tremendament orgullosos també i que estem avui en sa casa, que és la cooperativa catòlica agrària de la Caixa Rural de Vila Real, al que vull agrair especialment al seu president, president també de la Caixa Rural que està sin nosaltres, i s'esforç i sa rapidesa en la reacció quan necessitàvem un espai. Sabem que va haver un any que vam acumular el banc d'aliments en el nostre casal de festes, en l'actual centre de congressos, també és molt important la tasca del voluntariat, perquè quasi 100 voluntaris són els que participen en el repartiment dels aliments perquè no oblidem quina és la nostra missió. La nostra missió és poder ajudar a la gent i poder estar donant una miqueta de qualitat de vida a les persones que en necessiten. I dir que això és una part de la pata del projecte de solidaritat que s'està treballant cada dia, cada dia, no? I un exemple de col·laboració entre totes les administracions, especialment el govern d'Espanya, l'Ajuntament de Vilareal, les entitats privades, les ONGs, i la xarxa que n'hi ha que crear per a poder eh, d'alguna manera, com he dit, minorar els efectes d'una crisi econòmica tan dura. Nosaltres des de l'Ajuntament de Vilareal vam implementar aquest programa perquè vam... Eh, d'alguna manera detectar la dificultat que n'hi ha de que no només en productes eh, no perecederos pot alimentar-se una família, Eh, sé que han se han incorporado, también hemos estado en enseñanza y ahora nos explicarán algunos productos que, gracias a la innovación, a las nuevas tecnologías, a incluso la innovación y la modernización agraria y de transformación de productos. Fan que ahora matiza, está ven así, eh, pues una crema de verduras que es no perecedera y que se mezcla ¿no? y que rápidamente hubo el producto. Pero evidentemente, pues la carne, la jet y algunas cosas van a hacer todo este programa de, de cheques, de. de solidaris en el que se poden eh, intercanviar a, a, canvi i evidentment en la col·laboració i en esta xarxa que hem creat en les entitats socials de la nostra ciutat, Creu Roja, Sant Vicent de Paúl, Antonianos i Càritas, que ens eh, ajuden juntament en els serveis socials de la ciutat a repartir també estos bonos d'alimentació. Eh, Això, junt a completa una ajuda que mai és suficient mai és suficient, però que des de l'hora pues, crec que és molt important. Per tant, és un orgull per a mi com a alcalde i per a l'Ajuntament de Vilareal eh, estar així present, junt al subdelegat del govern, ja Creu Rocha, i a la Caixa Rural de Vilareal en algo tan important en el que sempre tenim que tindre la idea de millorar, de fer les coses millor, però bueno, jo crec que cada vegada aquest sistema està funcionant millor.